És el ple de l'Ajuntament de Paterna el que ha votat això. I han donat recolzament PP, Ciudadanos i PSOE a dir que no a una infraestructura essencial i necessària per a la protecció de xiquets i xiquetes en la nostra comunitat. Òbviament, la conselleria va prendre les mesures per a poder seguir endavant en el nou model residencial que ens hem plantejat i que augmenta la dotació del model residencial de xiquets, xiquetes i adolescents en més d'un 40%. El municipi de Paterna té més de 70 xiquets en el sistema de protecció, que estan en altres municipis. Ara què tenen que fer els altres ajuntaments? Que sí que acullen els xiquets i xiquetes de Paterna. Dir, no, no, pues si tu no vols acollir, nyas. Així no funciona això, eh? Això no funciona així. Així ens cuidem tots uns a altres, o això no funciona així. I aquestes qüestions no se someten a referèndum ni se someten a participació, entre altres coses, perquè s'està comprometent la seguretat dels xiquets i xiquetes. I aquestes coses se duen en discreció per a no ubicar els llocs on viuen. Igual que se fa en una casa de dones que han patit violència de gènere. Que els agressors no poden saber on estan. Perquè molts d'aquests xiquets i xiquetes que estan en el sistema de protecció, el problema que han tingut és que els seus pares i mares són perillosos per a ells. I els hem de protegir dels seus pares i mares. I aleshores, traure la foto d'on van a viure és posar-los una diana a aquests xiquets i xiquetes, perquè els seus pares o mares puguin anar a buscar-los. És absolutament insolidària i qüestionable i està fora d'una societat democràtica el que ha fet l'Ajuntament de Paterna i el que han fet els grups que ho han recolzat. Tots ells firmants del pacte d'infància. Tots. Així s'ha firmat un pacte d'infància que s'acaba de vulnerar a missa votació. I miren, els sindicats, Comissions UGT, la patronal del sector, Save the Children, Càritas, Creu Roja, val? I UNICEF s'han posicionat en contra del que ha fet l'Ajuntament de Paterna, que són les quatre entitats firmants del pacte, més els sindicats, més la patronal. Perquè és una barbaritat el que s'ha fet allà. Una barbaritat. Inexplicable en forces polítiques que recolzen el Botànic o el pacte del Batà. Absolutament inexplicable. També de les altres. També de les altres. Perquè tancar-li la porta als xiquets més vulnerables de la nostra societat, que el que els ha passat en aquesta vida és que les seues famílies o no poden o no volen fer-se càrrec d'ells o són perilloses per a ells o no tenen família, no tenen pare ni mare, tancar-los la porta d'esta manera, pegar-los una porta, és una mostra d'una societat incivilitzada, sense sensibilitat i de la llei de la selva. Afortunadament, i vull posar-ho també en valor, molta gent de Paterna està indignada amb el que ha fet el seu ajuntament. Moltíssima. I molts veïns i veïnes estan donant suport a infraestructures essencials que donen cobertura a xiquets, a xiquetes, a persones amb discapacitat, que també han qüestionat un recurs per a persones amb discapacitat. Si tot el món fera com aquest ajuntament, què faríem? Què fem en les persones amb discapacitat? Què fem en els xiquets desprotegits? Què fem en les dones maltractades? Què fem en tota la gent que necessita de la societat? Afortunadament, hi ha molta gent en Paterna que no està d'acord en això, que s'estan mobilitzant, i des de llavors, afortunadament, la majoria d'ajuntaments d'aquesta comunitat tenen responsabilitat comunitària i responsabilitat social i no fan aquestes coses. Però des de llavors és lamentable, molt, molt lamentable. I pesarà sobre les seues consciències.